no remoguis, que pareixes una nina petita. Raül, que és on estan oberts? Ui, perdoneu, mos heu pillat fent l'estrictíssim control PCR que mos envia Cibetres. Benvinguts a una nova edició de Sant Llorenç News. Que arronyaderos se deixen! Amb Raül Valls i... Vitòria Maldi! Vinga, anem per feina. Sí, vinga. Enguany tenim moltes notícies. Com tots sabem, el nostre estimadíssim i honradíssim rei emèrit Juan Carlos de Borbón, que va fer pum-pum en el seu germà, se n'ha anat a l'exili. Que no és a l'exili, que és a la República Dominicana. A una república! Clar, com que ara anar a França ja no s'estila i ell que ha fet tant de dos barets. Claro, i d'ahí la qüestió, que tenim unes imatges en exclusiva del rei Don Juan Carlos disfrutant de les seves vacacions a la Casa de Campo de Santo Domingo. Posarem el vídeo, però han d'avisar que són unes imatges que poden perjudicar la sensibilitat d'aquelles persones més conservadores i monàrquiques. Per tant, que entri el vídeo! Important. Com que nosaltres a Mallorca no tenim rei, però sí que tenim una verdadera reina, la reina de l'ocultisme i de l'esoterisme. Li diuen la pitonisa Clementina. Com recordareu, a la darrera edició de la Llorenç News, la pitonissa Clementina va preveure un canvi polític en el nostre municipi. Anem a veure si la pandèmia li ha fet canviar d'opinió respecte al futur. Que entri la pitonisa Clementina. Endavant. Sant Llorenç, Sant Miquel, Sant Francini, Sant Bugadí, que baixin els astres del cel per veure dins la bolleta de vidre de Bohèmia qui mandarà la sala si superam aquesta pandèmia. I d'ahí, vinga, anem a per la següent No, notícia. espera, Raül, que me no comuniquen per xismes de sort que tenim una super sorpresa! I d'ahí anem a veure què mos conta la nostra reportera. Bon dia, senyorens. Tenim alguna important que dir-vos. Que els presentadors del Gran Tot del 21 seran en Raül Valls i la Vitòria Maldi. Ai, pobre Ivan i pobre Nòfora! Ara ja podrem aturar de fer-los vudu perquè hem guanyat! Rata imunda, Animal rastrero! escoria de la vida. Adefesio mal hecho! Infrahumano, Espectro del infierno! maldita sabandija. ¡Cuánto daño me has hecho! Alemania, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito.